notícia d'última hora. En uns minuts decretaran el tancament perimetral de la Conca d'Òdena per evitar la propagació del coronavirus. A falta de saber els detalls... d'Igualada, Vilanova del Camí, Montbui i Òdena, que estan confinats des d'ahir a la nit, quan passades les 9 del vespre es va decretar aquesta mesura per evitar la propagació. Òdena, Vilanova del Camí i Santa Margarida de Montbui. Això és una situació inèdita. Mai abans s'havia donat una situació com aquesta a Catalunya. I des de to change. No, it's not like yesterday, though this feeling's kind of strange. It is something that is here to stay. Don't you know you radiate like the sun? We can feel your fire, fire. Don't you know you radiate like the sun? The heat will take us higher, higher. Club Bàsquet Igualada. Aquesta pandèmia ens ha fet valorar encara més tot el que el bàsquet ens aporta: esport, salut, amistat, companyerisme i treball en equip, diversió i família. El club, com la resta de la societat, s'ha reinventat aquest any per ser tan a prop com ha estat possible de jugadors, socis, aficionats i famílies. Desitgem que el 2050 el Club Bàsquet Igualada sigui un dels clubs formatius de bàsquet més grans de Catalunya. Una forta abraçada a tots. Gràcies.